Una representació de pares i mares d'alumnes de diferents centres escolars de Reus i voltants es mostren preocupats pel canvi d'adscripció única que preveuen l'Ajuntament i la Generalitat de cara al curs vinent. Aquest canvi farà que els alumnes que han de començar estudis d'ESO als instituts només tindran prioritat en un centre i no en dos com fins ara. Què vol dir l'inscripció única? Vol dir que tu o acceptes el centre que ells t'ofereixen, que en el nostre cas seria l'Institut Gaudí, o pots escollir un altre, ells diuen que lliurement, bueno, lliurement dintre d'unes opcions limitades, perquè si tu escollies un altre centre i et quedes fora, el que passarà és que aniràs amb una ruleta russa i te pot tocar qualsevol altre institut de Reus. Davant la indignació que ha generat la proposta, la regidora d'Ensenyament i la responsable del Departament d'Ensenyament a Tarragona han ofert una reunió informativa per aquest dilluns a la tarda als pares de sisè del Col·legi Celi Artiga, col·lectiu que prèviament havia traslladat les queixes als organismes competents. Els convocats, però, recorden que és un tema de ciutat i aposten per una reunió conjunta amb els pares dels diferents centres. Des d'aquí vull fer una crida a tots els pares i mares, i els que no són pares i mares, avis, àvies, tothom que li preocupa l'educació i el model de servei públic, a que vingui el dilluns a les 4:30 de la tarda a la plaça del Baluar, perquè allà se reunirem tots per parlar de tot això i per anar a la reunió que la regidora, que suposo que mantindrà aquesta reunió, ha de tenir amb nosaltres per explicar-nos els motius que els han portat, perquè fins ara no els sabem, a fer tot això. També critiquen que no es tenen en compte particularitats especials com famílies amb discapacitats, ni es respecta al centre on van els germans grans. Així ho exposa un dels pares del Joan Rebull, que té una discapacitat i a més té un fill, el Domènec i Montaner, i una filla que amb el canvi de normativa li tocaria anar al Gabriel i Ferreter. Si jo m'he buscat la nena i després de no buscar el nen, com ho faig? Si vaig en cotxe és impossible arribar. Si vaig caminant en cadira, no puc arribar. I si vaig caminant en la meva pròtesi, no vaig a la mateixa velocitat que una altra persona. O sigui, que no és viable per mi. I tampoc és viable per a altres persones que estiguin molt bé de salut. Els pares consideren que la decisió no s'ha consensuat amb la comunitat educativa, però des de l'Ajuntament de Reus ho neguen. Defensen que la decisió s'ha pres conjuntament amb la Generalitat i que prèviament s'havia consensuat amb els directors dels instituts. A més, diuen que l'adscripció única es va exposar al passat Consell Escolar Municipal. Segons fonts oficials, el motiu del canvi és l'increment de l'alumnat i obeeix a dos criteris: garantir plaça al centre més proper, ja que ara no la podran garantir en dos llocs, i mantenir la llibertat d'elecció.